Que no ha passat res aquest 2023? La celebració del centenari de Josep Vallverdú, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, amb l'autor en plena forma. També han fet 100 anys l'editorial Joventut i la col·lecció Bernat Metge, i a Símbol Editors n'han celebrat 25. Rècord d'assistents a la Setmana del Llibre en Català i un Sant Jordi sense pluja. El Premi Sant Jordi ha estat per a les mares de la Gemma Ruiz i el Premi d'Honor per a Josep Piera. La ràbia de Sebastià Alzamora va ser la millor novel·la del 2022 i opten a la del 2023 la Irene Solà, la Maria Climent, en Melcior Comas i l'Emma Zafón i en Pere Antoni Pons, i l'Imma Monzó, i en Mario Serra, i en Joan Jordi Miralles, i l'Elisabet Riera. Malauradament, també hem hagut d'acomiadar figures destacades del món literari i cultural català, que sempre recordarem a través del seu llegat. Bon viatge. Políticament hem comprovat com l'extrema dreta, des de les institucions, ataca la cultura en català, arribant a censurar revistes com Cavall Fort a Borriana. Però també hi ha hagut bones notícies. La Biblioteca Gabriel García Márquez, al barri de la Verneda i la Pau de Barcelona, ha estat considerada la millor biblioteca pública del món. I hem vist com el suport popular ha ajudat a reobrir una llibreria incendiada. L'aprovació del Pla Nacional pel Foment de la Lectura o la recent declaració de Tortosa per defensar els drets professionals i culturals dels escriptors i traductors en llengua catalana són dues accions per oferir un futur millor a la nostra cultura. I en clau internacional, Barcelona serà la ciutat convidada d'honor a la Fira Internacional del Llibre de Guadalajara el 2025 i el 2028 acollirà l'IBBI, el Congrés de Literatura Infantil més important del món. La poesia celebra que Jaume Pont hagi guanyat a França el Prix Mallarmé étranger i que Anna Gual és la tercera poeta catalana publicada en els 100 anys de Poetry Magazine, després d'Ausias March i Miquel Martí i Pol. I acabem sense oblidar-nos de la proesa d'Eva Baltasar amb Boulder, que ha estat finalista del Booker, un dels guardons de ficció més importants del món. Tot això ha passat aquest 2023. Déu-n'hi-do, no?